espectacular el bolo, así en la Sala República, en Mislata, Cactus, hem rebentat la grada, tio, la penya li ha molat mogolló, estem supercansats, però hem disfrutat moltíssim, gràcies a tota la gent que ha vingut. Estem exhaustos, però plens de goig i de xolgori. Brutal! Hasta la polla de que em diguen el que he de cantar o expressar, si m'he de tallar, Déu se n'ha cagat. Puta mare, tio, ha acabat el concert fet una puta merda. Tot paraulotes no, per favor. La gent molt guai. Casi que te pidideix, tio, pit. Què estàs fent? Estic fent un peta, el de la victòria, però això pixela, güey. Solo de la sonata directa a passear, no m'agrada tornar, ara sols de llata, gireta, contretos, provocat, ara sols fa companyia, es va, s'està bonant, víctima de la precarietat, etiqueta a casa menjant les sobres del supermercat. T'ha paregut el bolo? T'ha paregut la teva tornada a Cactus? Bueno, te menja per un cubata. M'ha paregut fantàstic, perquè tenia moltes ganes de tornar, la veritat. També Tenerife? Ai, que guai, ha sigut fantàstic, molta calor, si fa fred, no m'agrada. Ya estoy aquí otra vez. Guess who's back? Què t'ha paregut el bolo d'avui? Guess who's back with the motherfucking class, eh? I ja estem, que si l'abuela fuma, que l'experiència no bralla com els clars sangs. Esteu demanant la lluna, pausa un molt de fam. En cremaré la fortuna si tinc l'oportunitat. Haurem de ser de sobre, demà. No sé si carregant, tío, pegamos un bot o algo. No sé, tío, no sé qué ha pasado. Son efectos especiales. ¿Qué tal? Son LEDs. De puta madre, tío. Brutal. Dios, tío. El bolo d'avui, sincerament, molt bonico. No, en sèrio, m'agrada molt el bolo d'avui perquè ha sigut una tornada guai, la gent estava a tope i tenim un tècnic de so molt bo i molt guapo. Estic molt contenta dels meus companys. La tele. I tu què t'ha paregut? A mi m'ha molat molt, hòstia. M'ha encantat això, joder. Que jo m'ho passo molt bé en aquestes coses, tio. Jo també, tenia moltes ganes de tornar. De fet, és com un... Jo no vull ser Cactus mai, tio. Te dic en serio, de veres, jo... Ui, no voy a ser gilipollas. ¿En serio? Míralo. Però... Vingueu a veure Cactus, eh? Quan penjau. Cactus! Jo t'ho dic en serio, veure, si no. No habrá ni para este proyecto que dispare, mare, no estoy preparada, espera lo que nos prepare. No habrá ni para este proyecto que dispare, mare, no estoy preparada, espera lo que nos prepare. No habrá ni para este proyecto que dispare, mare, no estoy preparada, espera lo que nos prepare. No habrá ni para este proyecto que dispare, mare, no estoy preparada, espera lo que nos prepare. No habrá ni para este proyecto que dispare, mare, no estoy preparada, espera lo que nos prepare. No habrá ni para este proyecto que dispare, mare, no estoy preparada, espera lo que nos prepare. No habrá ni para este proyecto que dispare, mare, no estoy preparada, espera lo que nos prepare. No habrá ni para este proyecto que dispare, mare, no estoy preparada, espera lo que nos prepare. ¡Monstruo de Cactus! Me llamo Samantha, aquí em diuen Samantha, soc la cantant de Cactus. Cactus? Samantha Namas en Instagram, seguiu-me per favor. I és to bona, eh? Soc molt bona persona, això sobretot. A banda, però també cantant, Soy muy buena persona. No, y estoy muy contenta, ¿vale? Gracias por grabarme, vuelva pronto, todos mis fans, un beso. Sé que últimamente no estoy muy activa en las redes sociales, pero volveré, ¿vale? Muchas gracias a todos por seguirme. Os quiero. El DJ en ferides de guerra, recién eixit del quirófano. Han sigut els dels trackers, gràcies. Ocas gruesas. Ocas gruesas. Miguel, per favor. Ufalda. Ha estat de puta mare, ha sigut un bolazo. M'ho han menjat al públic.
Ora de líder, Michael, porno Virgen Samui com que penses Com més gran, siguin de més alta Oranje, puta, festa, bombo, clar Que va, és veritat Ara que s'ha llançat per l'elite super ben barat I que va, ja està bé Ja no dic els de noticias, un tot de festivalets I que va, és veritat Ara que s'ha llançat per l'elite super ben barat Com diu, que va, ja està bé Ja no dic els de noticias, un tot de festivalets A mi se m'ha desafiat el baix en la segona cançó, però sincerament... A mi l'acordeó m'he atrapat. Ara matarem al baixista. No, és que jo soc molt bo. A mí el DJ no me gusta nada, El DJ se tenéis que... Cabrón, en la tercera le he dicho, Santi, o paras o dejo de tocar el bajo. Creo que es verdad. Y en la cuarta que he tocado las rumberas, me han apagado los micros. El DJ ni pincha ni corta, ni pincha ni corta. El cabrón del trombón. El DJ así ni pincha ni corta. El cabrón del trombón, tío. El solo de fogón lo mejor. La puta, tío. La flauta travesera te la claves pel cul, estic hasta la polla. We said it, we said it, we said it, we said it, we said it.